La Generalitat invertirà prop de 450.000 euros en millorar el ferm de la carretera C42 a la seva arribada a Tortosa. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha iniciat la licitació de les obres i es preveu que els treballs comencen aquest estiu. Tindran un termini d'execució de 2 mesos. L'actuació consistirà en tornar a asfaltar un tram d'1,3 quilòmetres entre la rotonda del pont del Bimil·lenari i l'àrea comercial a l'entrada de la ciutat. Aquest entorn suporta un trànsit elevat, amb uns 18.300 vehicles de mitjana al dia, dels quals un 6% són vehicles pesants. Les actuacions també contemplen millorar el drenatge i renovar la senyalització horitzontal.